La transparència i la participació en cap cas són amenaces, sinó que són oportunitats per a la governança compartida amb la ciutadania. Aquella governança que permet guanyar confiança des de les administracions locals amb el propi ciutadà, per caminar conjuntament, per anar de la mà amb la implementació de les polítiques públiques que responguen a les necessitats efectives de la pròpia ciutadania. Des de l'Associació Catalana de Municipis, ara fa un any, vam constituir el que és la Fundació de Transparència i Bon Govern, per aportar tot el que seria nous impulsos en el que és la implementació del dia a dia, de la transparència, de les dades obertes, de la participació a l'efectivitat de la gestió dels ajuntaments i dels nostres ens locals.